Al cor de la comarca del Baix Llobregat s'alça el paratge agroforestal del Montbaig-Montpedrós, un espai natural únic, on la naturalesa i la història es fonen en un paisatge d'una bellesa captivadora. Entre els seus cims més emblemàtics destaquen la muntanya de Sant Ramon, al Montbaig, que s'eleva fins als 295 metres d'altitud, i la muntanya de Sant Antoni, coneguda com el Montpedrós, amb els seus 350 metres. Aquestes dues muntanyes icòniques són flanquejades pel Turó de l'Angle, de 217 metres, el Pi de Can Cartró, de 332 metres, i el Turó de Rebaixí, també anomenat Sant Antoni Xic, que arriba als 287 metres. Aquest conjunt muntanyós configura un relleu inconfusible i característic, visible des de qualsevol racó de la vall baixa del riu Llobregat. Aquestes muntanyes formen part dels municipis de Sant Boi de Llobregat, Sant Vicenç dels Horts, Viladecans, Sant Climent de Llobregat, Torrelles de Llobregat i Santa Coloma de Cervelló, creant una connexió natural entre aquestes localitats. Des dels seus cims descendeixen torrents i rieres que, en gran part de l'any, romanen seques, a excepció de moments puntuals d'intenses pluges, quan cobren vida i s'endinsen cap al riu Llobregat o altres rieres principals. O bé, es perden en els col·lectors suburbans que marquen la frontera entre natura i ciutat. A Sant Boi de Llobregat, dues valls conserven encara l'essència tradicional del paisatge agroforestal del Baix Llobregat. La vall del Llor, situada entre el Turó de l'Angle i el Pi de Can Cartró, i la vall de Can Carreres, enclavada entre el Montbaig i el Turó de l'Angle. La vall de Can Carreres és un tresor natural, paisatgístic i cultural d'un valor incalculable. La riera que travessa la vall guarda secrets que ens remeten a altres èpoques, antigues mines d'aigua, que van ser explotades durant la segona meitat del segle XIX i principis del XX, testimoni de les necessitats d'abastiment d'aigua de la zona. Al llarg del curs de la riera i dels seus afluents es poden trobar petits fragments de lloreda mediterrània, una vegetació singular que afegeix un toc de biodiversitat al paisatge. Però no només la natura defineix aquesta vall, també hi ha petjades humanes d'un altre temps. Prop de la riera s'han trobat restes de ceràmica ibèrica i es van descobrir dos eremitoris que podien datar-se del segle IX. Aquestes petites coves, excavades a la terra, servien de refugi per als eremites, persones que, en la seva recerca de solitud i espiritualitat, es retiraven en aquests paratges per a viure una vida d'oració i sacrifici. El potencial d'aquests valors naturals i culturals va impulsar la Rutlla Centre d'Estudis Santboians a aprofundir en el coneixement d'aquesta vall. Així, durant l'any 2023 es van dur a terme exhaustius estudis sobre la flora, la vegetació, els fongs i un seguiment de la fauna que utilitza la riera com a hàbitat o com a pas d'ocells, insectes, rèptils i mamífers, tot contribuint a una major comprensió i valoració d'aquest entorn tan especial. Situada a l'extrem nord-oriental del terme municipal de Sant Boi de Llobregat, la vall de Can Carreres s'obre pas entre els vessants muntanyosos del Montbaig, formant part de l'aureola natural del massís del Garraf. Estem en un punt molt interessant pel que fa a la geologia, no? Aquestes roques que surten aquí a la vall, especialment seguint la riera de Gasulla i Guinovar,
Doncs són les roques més antigues, d'una edat d'uns 450 milions d'anys. Ja sé que parlar de milions d'anys atabala una mica, però són de les roques més antigues que hi ha a Catalunya i que formen la base, el sòcol, des d'on s'aixeca tot el que és el massís del Garraf. Aquestes roques que veiem, que popularment se li diuen llicorelles, són pissarres, és a dir, són roques que, tal com les veiem ara, no són tal com es van formar. Són roques metamòrfiques, és a dir, que han sofert una sèrie de processos durant molts milions d'anys, en les quals l'estructura primitiva està tan alterada que ni es veu, i ara el que podem observar és una roca amb una estructura com de pasta de full, molt fracturada, i que en aquest sentit és interessant des del punt de vista que és una roca que té una altíssima porositat per fissures, i això permet el pas de l'aigua pel seu interior. Estem en el límit del bloc geològic del Garraf i en el sòcol, en la base, de totes les roques que composen aquest relleu. Algú pot pensar que és un paisatge una mica monòton, no? Pel tipus de roca que hi ha, però és molt expressiu geològicament, no? La base, que aquestes pissarres, aquestes llicorelles més antigues de l'Ordovicià, és a dir, de fa uns 450 milions d'anys, i al damunt tenim les roques una mica més joves, uns 400 milions d'anys, del Silurià. La diferència és que les del Silurià són una mica més fosques, a vegades molt fosques, i les ordovicianes tenen un to una mica més clar i un grau una mica més arenós que no pas les altres, que són molt més fines. Aquest paisatge de llicorella el que sí que dona és un grau d'humitat relativa més important de la que ens pensem, no? En el sentit que, si comparem amb el que hi ha a l'Alt Garraf, amb les calcàries blanques que formen el Garraf clàssic, el Garraf del Carst, de les coves, dels arencs, etc., veurem que la diferència d'humitat i fins a vegades de temperatures dintre de les valls que conformen aquests relleus és molt diferent, no? Aquesta composició de roca dona una gran riquesa i una gran diversitat, diguem-ne, no només geològica, de paisatge, sinó també de vegetació, totes les formes de vida animal, i fins i tot podíem vincular-lo amb la presència humana en el sentit que, per exemple, això va afavorir en un moment determinat l'ús extensiu de l'agricultura en aquestes muntanyes, especialment la vinya, per exemple, que trobaven amb aquest tipus de roca i en els sòls que generen aquestes roques els fonaments més interessants des del punt de vista dels minerals que porten. Nosaltres ens trobem aquí amb un aqüífer fissurat, l'aigua circula per fissures dintre d'aquesta roca i és un aqüífer de muntanya, és a dir, que està aixecat respecte al nivell de base del Llobregat. Això permet una explotació d'aquestes aigües no només per pous, sinó també per gravetat, com és en el cas que hi ha a la vall de Cantarrelles. Pensem que cauen, o haurien de caure, perquè aquests últims anys ha sigut molt de sequera, però haurien estadísticament uns 600 mil·límetres anuals. Ens trobem en una zona amb una conca d'alimentació. Podem imaginar-nos una mena d'embut al qual tota l'aigua de la pluja va a parar cap a dintre de l'aqüífer. Això fa que part d'aquesta aigua aprofundeix molt i altra pot sortir pels vessants de la muntanya. I per això d'aquí la presència de fonts i de la possibilitat de fer una mineria de l'aigua en aquest tipus de roca. La mineria de l'aigua és una tècnica molt antiga, però l'ús, i sobretot les restes que tenim aquí a Catalunya, i en concret aquestes que tenim aquí a Sant Boi, ens hem de situar a mitjans del segle XIX. Hi ha una gran necessitat d'aigua perquè les poblacions creixen. Sant Boi en pocs anys va créixer en habitants. L'aigua que arribava a Sant Boi era una aigua que venia de la riera de Torrelles i no estava garantit un bon subministrament per a la població. Llavors, una sèrie de notables locals van decidir de finançar unes obres, d'obrir unes mines a la muntanya per donar aigua a les seves propietats, evidentment, però també per donar-la a la vila de Sant Boi. En pocs anys, molt pocs anys, es van traçar aquestes mines, aquí a la vall de Can Carrera sobretot. Unes donaven aigua cap a la bassa de Gran del Bori i unes altres donaven aigua a la Torre de la Marquesa, és a dir, on ara hi ha la Cova de Benviure. Aquestes aigües venien de sota de la Font de Golbes, la riera de Campinyol, i un dels pous d'accés precisament està molt a la vora de la Torre de Benviure. I les obres, diguem-ne, eren dirigides per uns experts, això no ho feia qualsevol, es necessitava ser molt expert,
perquè els desnivells perquè circuli l'aigua són mínims, i per tant havien de saber exactament fins a on foradar i com connectar les diferents perforacions que anaven fent. I hi havia unes empreses que es havien anat especialitzant en això. Aquestes empreses sobretot estaven situades a Sarrià, a Barcelona. I llavors la gent anava allà, contractava els experts, venien i feien unes planimetries molt fines i després començaven les obres perforant pous. De fet, aquestes mines, a part del traçat horitzontal de les mines, cada 30 metres de la galeria hi ha un pou que tirava cap amunt fins a la superfície. Aquests pous es tapaven amb una volta seca de maó i es tapaven després amb terra, per tant avui en dia algunes d'elles no podem trobar-les quan anem per la superfície. Servien com a punts per entrar i treballar dintre de les mines i també per descarregar el material i per fer reparacions. La més important, la mina de la Riera Gasulla, que té més de 500 metres de recorregut. Són uns túnels petits, reduïts, tot el que fos necessari per poder-ho fer el manteniment, però no massa més, no ens imaginar unes galeries molt grans. Estaven molt ben treballades. Hi ha dos tipus de mina que podem observar aquí a Sant Boi. La mina blanca, que és aquella mina en què està excavada directament a la roca i sense cap revestiment de res, i la mina obrada, que la mina obrada és aquella que està, podríem dir, tapissada d'un material ceràmic que sortia d'aquí de les bòbiles, que era un maó petit, se'n deia el pitxolí. A dalt de les galeries, els sostres de les galeries, eren voltes antibades, que se'n deia, que eren dues estructures que feien un arc de 180 graus, que es posaven al damunt i que aguantaven tot el pes de la volta. Perquè treballessin més bé, a vegades s'havia de posar pedres entre la roca i la volta antibada aquesta, perquè amb el pes aquesta volta treballés més bé cap als laterals i no s'enfonsés. Era el que se'n diu la corona. Aquestes mines anaven a buscar fissures importants que regalimessin aigua. Aquesta aigua es anava reunint al llarg de tota la galeria, a vegades circulava a l'estesa, és a dir, ocupant tot el terra, i altres vegades hi havia com uns maons posats, de tal manera que tu podies passar per un canal sense mullar-te, diguem-ne, en cas que haguessis de passar per allà a fer algun tipus de reparació. A dintre de la mina es produeixen altres fenòmens naturals, diguem-ne, que són molt característics dels medis subterranis. Per una banda, és un refugi de fauna, especialment en època de cria, en època de reproducció, si per exemple els amfibis, que tenen una fase de la seva reproducció que és aquàtica, per les larves. Després, a part d'això, la circulació de les aigües, no només la circulació pel solc de la galeria, sinó la que goteja, per exemple, de les parets, etc., fa que hi hagi processos geològics de precipitació de carbonat de calci dintre de les mines. Per entendre'ns, les estalactites i les estalagmites que veuríem en una cova. Clar, la diferència, quan vam estudiar això, ens venia la pregunta que ens fèiem era com es podien formar aquestes estalactites, estalagmites colades, parietals que cobreixen les galeries, que són carbonat de calci, en un lloc que la roca encaixant no té carbonat de calci. Sobre aquestes pissarres tenim uns mantells de roques procedents de la muntanya que s'han anat acumulant, formant fins i tot terrasses de còdols, etc. I aquí es produeixen fenòmens edàfics, és a dir, fenòmens relacionats amb l'activitat de les plantes en el sòl que generen carbonat de calci. I aquest carbonat de calci en part es fixa en aquesta roca i formen el que se'n diu el torturà o el tapàs, que són gruixos dintre de la roca de carbonat de calci que ha precipitat allà. Però altres s'ha arrossegat per l'aigua en forma de bicarbonat de calci, que el bicarbonat de calci es dissol bé amb l'aigua, i quan arriben a la galeria, a la galeria es troben que ja no estan dintre de la roca, sinó que es troben amb aire, i per tant hi ha un cert fenomen d'evaporació d'aquesta aigua i una concentració que afavoreix que el bicarbonat de calci que ha servit per fer circular el calci per dintre de la roca ara precipiti en forma de carbonat de calci a dintre de la galeria. És un fenomen molt interessant perquè fins i tot aquestes formes, aquestes estalagmites, aquestes estalactites, que aquí són molt recents, aquí no tenen més de 170 anys perquè és l'edat que té la cova, podem saber, per exemple, la temperatura de l'aigua de la gota que va formar aquesta estalactita o l'edat que té amb una precisió molt gran. Podem fer datacions absolutes. Aquí
podíem trobar un registre fòssil, però un registre que podíem treballar de com ha anat evolucionant el nostre clima amb la industrialització de Catalunya en aquests 170 anys. No? Aquestes mines convé que no siguin massa visitades. Conegudes i divulgades, sí. Han d'estar tancades perquè poden constituir un perill per algú que s'hi posés a dintre i tingués algun problema, però han de ser permeables al pas dels animals que fan servir aquestes coves de refugi o de lloc de vida. No? La riera de la vall de Can Carreres és un mosaic vibrant de flora, vegetació i fongs que desafia el pas del temps i l'impacte humà. La recerca botànica de la Rutlla s'ha centrat en els 3 pilars fonamentals: la flora, la vegetació i els fongs que habiten en aquest entorn singular. Bé, la recerca botànica de la vall de Can Carreres està dintre d'un projecte més gran que ocuparia l'estudi botànic entre la muntanya del Montbaig i la muntanya del Montpedrós. La vall de Can Carreres està al mig d'aquest espai, d'aquest paratge, i per tant l'estudi de la vall en concret forma part d'aquest estudi de la flora i la vegetació d'aquest paratge més gran. En concret, la vall de Can Carreres l'any 2022 vam veure que hi havia una formació botànica molt interessant, que és la lloreda mediterrània, que fins a aquell moment només havia estat descrita a Catalunya, a Olesa de Montserrat. La lloreda mediterrània és un bosc que es fa en els fons d'aquestes rieres. Aquí, en la riera de Can Carreres, hem trobat uns fragments d'aquests boscos força interessants. No es fa a tota la riera, sinó que es fa en aquells racons que estan força reservats per la topografia, que conserven una humitat una mica superior a la de la resta, i a més són llocs que durant l'hivern no són gaire freds i a l'estiu no són gaire calents. És el lloc ideal perquè el llorer es pugui desenvolupar força bé. El que hem observat és que en aquests llocs de la riera on es donen aquestes característiques ambientals, el llorer es fa amb molta vigoria i a més rebrota amb molta força i les llavors germinen amb molta facilitat. Per tant, observant la vegetació que potencialment es podria fer, per això considerem que la lloreda mediterrània en alguns racons d'aquesta riera seria el bosc que es faria en el seu fons, d'una manera natural. I després també de tota aquella flora que està relacionada amb els ambients de ribera, que s'haurien de desenvolupar en aquesta riera si tingués un grau de conservació òptim. Com són moltes plantes típiques d'aquests ambients que, encara que d'una manera escadussera, surten aquí i allà a tot el llarg de la riera. Després també hi ha una planta, que és una falguera, que es diu Selaginella denticulata, que és una planta força rara a Catalunya, però que aquí en aquesta riera hi trobem alguna població força important. Per sobre de la lloreda mediterrània, que només es faria al fons de la riera, en els marges, i que pujaria pocs metres pel vessant, per sobre d'aquesta lloreda mediterrània, el bosc que s'hauria de desenvolupar d'una manera natural seria l'alzinar. Aquí, en aquesta riera, trobem alguns racons on aquest alzinar es fa. El que passa que aquest bosc, al llarg de la història, també ha estat transformat per l'activitat humana i ara, en molts racons, el que trobem són aquestes brolles silícies amb pins, que és el que domina el paisatge. L'albereda i l'humeda es faria a la riera, però en uns ambients diferents on es faria la lloreda, sinó seria en ambients més oberts on toca més la llum. Per exemple, seria ja a la zona de la riera que està tocant més el nucli urbà. Allà sí que es podrien desenvolupar en algun lloc aquestes alberedes i aquestes humedes. De fet, no trobem aquestes formacions, actualment no trobem aquestes formacions arbòries ben desenvolupades, però sí que trobem aquelles plantes que acompanyen aquests boscos, que de tant en tant sí que surten. Pel que fa a la flora,
s'ha elaborat un extens catàleg de 287 espècies de plantes que creixen dins dels límits geogràfics de la vall, un testimoni viu de la riquesa natural d'aquest indret. Aquest inventari reflecteix la diversitat botànica que, malgrat les pressions externes, encara prospera. Els fons tenen importància a qualsevol ecosistema, perquè la presència de fons determina que hi ha una certa qualitat en aquest hàbitat. Concretament, a la Riera, durant l'estudi, vam poder determinar 30 fongs, el que passa que aquí a la Riera n'hi ha molts més. El que passa que només durant l'època d'estudi vam poder detectar 30. Però els fongs són molt importants en qualsevol ecosistema perquè és un grup d'éssers vius que el que fan és descomposar la matèria orgànica morta i la transformen en nutrients que poden ser assimilats sobretot per les plantes. Portem 2 o 3 anys d'una sequera molt extrema i això ha afectat aquestes poblacions. Nosaltres, com que només hem fet l'estudi en un moment determinat, que va ser l'any 2023, quan aquesta sequera estava al seu màxim, doncs evidentment pensem que la població de fons seria molt més abundant de la que van trobar. Aquí hem trobat la gita de bruixa, que és un fong molt espectacular. Després està tot el grup dels agaricus, de les morqueles, i també a les darreries de l'estudi van trobar un Phallus impodicus que també va ser força interessant. La canya es desenvolupa en aquells ambients lluminosos. La canya és una planta heliòfila. És una planta que és una herba, encara que no ho sembli, però que té una gran capacitat de proliferació en aquests ambients lluminosos. Per tant, el problema que hi ha amb la canya és que fa unes poblacions tan denses que si en una zona que estigués ocupada per la canya, si hi hagués una riuada, una època de fortes tempestes que aleshores baixés aigua per aquesta riera, si es troba amb una població de canya, aquesta canya pot fer de tap amb aquesta aigua que baixa i podria provocar inundacions o desbordaments. El que fa l'Agència Catalana d'Aigua és eliminar aquesta canya, però l'eliminació d'aquesta canya la fa d'una manera massiva i no selectiva. Per tant, elimina la canya, però també elimina tota la vegetació autòctona que s'hauria de fer en aquesta riera d'una manera natural. Per això nosaltres ens queixem amb aquestes actuacions de l'Agència Catalana de l'Aigua perquè deixen totalment nues la riera i els marges de la riera de vegetació. És a dir, s'han carregat la canya, però també s'han carregat tot allò que estava creixent d'una manera natural, com són aquests jurers i els oms i la vegetació que es faci d'una manera natural. La riera de la vall de Can Carreres és un ecosistema únic on la fauna vertebrada lluita per adaptar-se a les adversitats. Els estudis de seguiment han revelat la presència d'amfibis, rèptils, ocells i mamífers, cadascun d'ells condicionats per l'impacte humà i els canvis climàtics. La fauna vertebrada, com tothom sabem, aquí, a les valls, i amb tanta pressió humana, gairebé són nocturnes. El que podem observar com a mamífers és a la nit. Havíem d'instal·lar i buscar punts de pas de fauna per instal·lar càmeres de fototrampeig. Que aquestes càmeres han de deixar setmanes i això implica que algun cop, com es va passar, que alguna càmera la facin malbé amb una pedra i coses d'aquestes. Si pensem que el punt més curt entre un punt i un altre és la línia recta, les rieres fan d'aquest sistema, o sigui, els animals en general no gasten energia per gastar-la. Llavors les rieres són punts de trànsit per estalviar-se gastar energia. Llavors la riera tant pot servir com punt d'alimentació, perquè troben altres espècies que viuen a la riera, com per punt de cria, perquè troben llocs arrassedats
on poden criar i fer els seus caus, i també de trànsit. El catàleg de mamífers és més complex d'elaborar, atès que la majoria tenen hàbits nocturns i els diürns són difícils de detectar. Entre les espècies identificades hi ha el porc senglar, la guineu, l'esquirol, el conill, la fagina, la geneta i el teixó. Tenim suficient aliment perquè puguin estar i viure i fer el seu trànsit les diferents espècies que n'hi ha de mamífers. Això vol dir que la cadena tròfica no està tan malament. La humanització de la riera ha transformat aquest espai en un accés públic a la vall, amb conseqüències devastadores per als petits bassals que es formen després de les pluges. Malgrat això, encara es pot trobar el tòtil i la salamandra, dues espècies que han trobat refugi a les fresques mines d'aigua. Els rèptils, també afectats per la degradació de l'hàbitat, sobreviuen a aquesta riera gràcies a la proximitat de les mines. En total, s'han identificat 6 espècies, com el vidriol, la sargantana cua llarga i la serp blanca. I ben a prop d'aquí, al costat de les mines, vam trobar serp blanca, que és un ofidi prou interessant dintre d'aquest ecosistema, i el vidriol, que és una mena de llargandatx que no té potes i sembla una serp. Els amfibis i rèptils, com en tots els ecosistemes, són controladors de plaga. O sigui, si diguem que aquests animalots s'alimenten d'insectes, de petits rosegadors i inclús d'ous, el que fan són controlar les poblacions perquè tot estigui en equilibri. Estan dintre d'una cadena tròfica i són importants tant com el que tenen per sota, que són els insectes, per exemple. L'avifauna també té un paper destacat. Aquest microclima ofereix refugi i aliment durant tot l'any a diverses espècies d'ocells i és un punt estratègic durant les seves migracions, tant per descansar com per criar. En total, s'han detectat fins a 53 espècies d'ocells que depenen d'aquest entorn. La riera crea un microclima que fa que n'hi hagi ocells que viuen tot l'any, que són els ocells sedentaris, ocells que venen a l'hivern, a passar l'hivern aquí, perquè tenen temperatures més atemperades, no fan tant de fred i troben aliment, i després n'hi ha altres que venen a l'estiu a criar, com pot ser el rossinyol comú. Tot això significa que la riera té un bon estat perquè aquestes espècies puguin venir a conviure. De fet, ara estem escoltant un grup d'abellerols que ja segurament estan començant la seva migració cap al sud. Tots els ocells, per exemple, els hivernants, parlo de grups de fringilis, com pot ser pinsans, gafarrons, caderneres, també tots els sílvids, que poden ser els tallarols. Sí, el tallarol de casquet, el tallarol de garriga, utilitzen la riera com forma de pas. Els invertebrats, sovint ignorats, són indicadors clau de la salut de l'ecosistema. La seva presència és essencial no només com a pol·linitzadors, sinó també en funcions crítiques com el control de plagues, la descomposició de la matèria orgànica i com a aliment per a altres animals.
Durant l'estudi de la rutlla s'han identificat 41 espècies diferents d'invertebrats, un nombre que, amb noves observacions, ha augmentat significativament. La seva importància és innegable a l'hora de recuperar l'equilibri medioambiental d'un ecosistema tan fràgil com el de la riera de la vall de Can Carreres. Els invertebrats a nivell mundial són el 90% de les espècies que habiten a la Terra i són la base alimentària de moltes altres espècies. Llavors, com a altres ecosistemes, aquí també passa això. Les papallones solen ser bioindicadors importants. Hi ha una papallona que és molt bonica, és la limonera, que és un indicador, i alguna important com la matagón, que és una papallona ja grandeta que tothom coneixem. Aquest número de 41 espècies no és significatiu. Vull dir, segurament que aquí, en el moment que féssim un estudi entomològic, sortirien un 300% més d'insectes que podem trobar aquí a la riera. Passa que havien de començar per una cosa. Amb els coneixements històrics i geològics recollits durant aquesta recerca, es va elaborar una moció que es va presentar al ple de l'Ajuntament de Sant Boi de Llobregat el passat 29 de febrer de 2024. Aquesta moció sol·licitava que l'Ajuntament aprovés els següents acords. Primer, crear una figura de protecció específica per a aquest espai, el paratge natural d'interès local. Segon, aplicar aquesta protecció a la riera de la vall de Can Carreres, reconeixent així el seu valor natural. Tercer, aprovar una ordenança que reguli els usos del paratge per a garantir-ne la seva preservació. Quart, elaborar un pla de gestió per la riera, amb l'objectiu de regenerar els hàbitats naturals que la componen. La moció va ser aprovada per unanimitat pels 25 regidors dels diferents grups municipals, demostrant un ferm compromís amb la protecció d'aquest valuós espai. El futur de la vall de Can Carreres és la que vulgui l'Ajuntament, perquè si l'Ajuntament al febrer d'aquest any, en el ple que es va fer, per unanimitat es va aprovar que aquesta riera fos catalogada com a un espai d'interès natural local i també va aprovar tota una sèrie de mesures de gestió d'aquesta riera per recuperar els ambients naturals de la mateixa, doncs aleshores, si això s'aplica, aleshores el futur de la riera és força òptim. Jo crec que accions haurien de ser a nivell global. Llavors, el que hem de fer primer és un pla de gestió que agafi a totes les administracions que estiguin implicades en aquest espai i posar-les a treballar conjunta amb l'objectiu de preservar la biodiversitat. Primer de tot ha d'haver-hi una consciència de l'interès d'aquest patrimoni. És una herència cultural i una herència natural, diguem-ne, que té un valor per la ciutat, com a mínim per la ciutat. Per tant, ha d'haver-hi un esperit de preservació. Perquè una cosa sigui patrimoni, no val només en saber què hi és, o posar-lo en una vitrina d'un museu, o assenyalar-lo amb un cartell al costat d'un camí. Ha d'haver-hi una voluntat de divulgar els seus valors. És important que la gent que transita el territori se'l conegui i nosaltres amb els estudis el que intentem fer és donar a conèixer el nostre patrimoni natural. S'ha de fer una normativa, sobretot s'ha de fer un esforç d'informació a la gent, s'ha de fer aquesta normativa i s'ha d'aplicar. I després s'ha de fer un pla de gestió per recuperar aquests hàbitats associats a la riera. Aquesta vall mereix ser preservada. Sabem que és una vall que des de fa molts anys ha estat sempre cobejada per molts interessos diferents, però crec que ha arribat l'hora i crec que tenim aquesta oportunitat i aquest consens molt ampli dintre de la nostra societat i de les institucions que governen la ciutat
que hi hagi un esforç de preservació d'aquesta vall. No? La gent el que ha d'aprendre és a fer-se seu aquests jocs. I si quan un es fa seu aquest joc, doncs aleshores el cuida i es preocupa perquè això continuï regenerant-se d'una manera natural i d'una manera òptima per poder disfrutar-ho tot.